Hola, bon dia a tots, benvinguts a la classe de naturals. Bé, avui anem a fer també una classe molt breu, perquè són continguts que ja vau treballar l'any passat, únicament estem refrescant, per a enfocar cap al projecte del tercer trimestre. Bé, anem a la pàgina 50, on tenim la cèl·lula i els nivells d'organització. Així, bé, ens explica una miqueta la naturalesa dels éssers, tant si són vius com inerts, estan formats per matèria, però què es diferencia d'un dels altres? Doncs que tenen en comú un bacteri, un fong, un pi i un lleó. Són éssers vius, per la qual cosa estan formats per cèl·lules. Els éssers inertes estan formats per matèria, però no per cèl·lules. La biologia és la ciència que estudia les cèl·lules dels éssers vius. Bé, i així ens diu que una cèl·lula és la part més xicoteta d'un ésser viu i té vida pròpia. Bé, com sabem, les cèl·lules tenen diferent grandària, són microscòpiques, l'ull humà no les pot veure, és a dir, així es posa, per exemple, que la unitat que s'utilitza per a medir aquestes cèl·lules és la micra. Una micra és la mil·lèsima part d'un mil·límetre, és a dir, 0,001 mil·límetre. Un mil·límetre, si el partim, que seria així, partim en 1000 parts, seria una micra. Bé, es poden veure, per exemple, a les cèl·lules que es poden veure a simple vista, són, per exemple, els ous dels ocells abans de ser fecundats, hi ha alguns, sobretot els òvuls, els ous, de rèptils, d'aus i de més. Com ja sabem, vam veure ahir que la forma de les cèl·lules pot ser molt variada. Tots tenen unes parts en concret, però la fórmula pot ser de moltes maneres diferents. Així tenim una sèrie en el dibuix, tenim una sèrie de cèl·lules i cadascuna són diferents. Totes perteneixen a l'ésser humà, totes les tenim nosaltres dins, però tenen estructures, formes diferents. Bé, també ens explica què és el microscopi, aquí en sabem més, això també li peguem una miradeta. I bé, així es diuen. La pàgina 51. La pàgina 50 la llegim, mirem a veure tot bé, la llegiu vosaltres en casa. La pàgina 51. Els éssers unicel·lulars i pluricel·lulars. Què vol dir unicel·lular? Uni vol dir que té una única cèl·lula. És a dir, aquí són éssers que estan formats per una única cèl·lula, com els bacteris o els protozous. Són els éssers unicel·lulars. També hi ha alguns fongs que són unicel·lulars. Bé, així diu que la cèl·lula que forma l'ésser s'ha encarregat de realitzar les tres funcions vitals. I aquesta mateixa cèl·lula s'encarrega de fer la nutrició, la relació i la reproducció. Recordem les formes cel·lulars que acabem de veure en la pàgina anterior, hi ha de diferents maneres. Totes aquelles les tenim nosaltres dins. Aleshores, nosaltres, un gos, un gat, estem formats per milions de cèl·lules. És a dir, som éssers pluricel·lulars. Pluri vol dir més d'una. Bé, plantes, animals, estan formats per milions de cèl·lules. Aquestes cèl·lules, cadascuna està especialitzada té una funció. Hi haurà algunes, per exemple, els glòbuls rojos s'encarreguen de transportar l'oxigen, les neurones de transmetre informació, els espermatozoides i els òvuls intervenen en la reproducció. És a dir, tenim cèl·lules que interpreten la nutrició, altres que fan la relació i altres la reproducció. L'organització de la matèria. Els éssers pluricel·lulars, les cèl·lules s'organitzen en diversos nivells. Com hem dit abans, les cèl·lules que realitzen la mateixa funció formen els teixits. Per exemple, el teixit muscular, el teixit nerviós, teixit ossi. Hi ha teixits que s'uneixen per funcionar conjuntament i formen òrgans. És a dir,
per exemple, l'estómac o l'ull o els músculs i els ossos són un conjunt de diferents teixits, diferents músculs i tenen diferents parts que totes juntes porten una funció. Val? Per exemple, l'ull tindria la funció de la vista, l'estómac la funció digestiva, val? I demés. Formen un sistema o un aparell, és a dir, sistema nerviós, sistema muscular, aparell locomotor, aparell excretor, val? La unió de tots els aparells i sistemes constitueix un organisme. És a dir, per a que un organisme, com una persona o un animal o una planta, funcione, ha d'haver una harmonia entre tots aquests sistemes, que al mateix temps estan formats per cèl·lules, diferents tipus de cèl·lules. Aleshores, la unió dels aparells, organisme, és a dir, un ésser viu complet capaç de dur termes de funcions vitals, per exemple, un gat o un roser. Val? Tenen les funcions de nutrició, de relació i de reproducció. Val, tenim així unes imatges que podem veure els bacteris unicel·lulars. Val? Vegem així una fotografia d'un microscopi, val? Són com una espècie de cucs, en aquest cas, poden ser com una espècie de cullerots o... Val? Són unicel·lulars, és a dir, tenen una única cèl·lula. Un cavall és un ésser pluricel·lular, està format per bilions de cèl·lules. Vale? La cèl·lula forma el teixit, els diversos teixits formen un òrgan, els diversos òrgans formen un aparell o un sistema i els diferents aparells i sistemes formen l'organisme viu, que és el que acabem de veure. Val? Que seria l'esquema de l'organització de la matèria. Bé, activitats. Com s'anomena la ciència que estudia les cèl·lules? Ho acabem de veure en el primer paràgraf de la pàgina anterior. 2. Quina diferència hi ha entre els éssers unicel·lulars i pluricel·lulars? Anomena 3 exemples en cada tipus. Val? Tenim dalt i si no podem buscar al diccionari o per internet. Contesta verdadero o fals. Les cèl·lules d'un elefant són més grans que les cèl·lules d'un ratolí. Verdadero o fals. Val? Llegim i busquem. I ordena de menor a major complexitat i posa exemple de cada un. Òrgan, aparells, teixit, cèl·lula, organisme viu. Val? Baix del cavall teniu un esquema on vos apareix la resposta de la taula de la pregunta 4. Així que bé, poca cosa més he de dir. Val? Pàgina 50, pàgina 51, la cèl·lula i els nivells d'organització, éssers unicel·lulars, pluricel·lulars i organització de la matèria. Activitats 1, 2, 3 i 4. Val? Vinga, adeu, fins a la propera classe.